L'equip de govern ha demanat una reunió en la conselleria per a solventar els problemes de la part nord del port de Burriana. Problemes que no són problemes que existeixen d'ara, sinó que ja existeixen de fa molt de temps, en els quals, quan estem en l'oposició, ja criticàvem la falta de sensibilitat en aquell entonces per al Partit Popular en arreglar esta zona del port de Burriana. Repetís cosa que l'equip de govern té una sensibilitat, per la qual està treballant ja en la part nord del port de Burriana. I no entenem la demagògia que fa el Partit Popular en aquests dos mesos escassos que estem en el govern, que ens demana que no abandonem la zona nord. La zona nord no l'hem abandonat en cap moment. Els que l'han abandonat en tot el moment han sigut ells. Ells que es pavore conforme està caent-se, està totalment degradat, i ha sigut a conseqüència de la mala política del Partit Popular en aquests anys que ens ha governat. Moltes gràcies.